Bon dia, doncs tot just ara els arqueòlegs acaben de marxar per dinar i tornaran cap a les 3 i mitja per fer feina. La jornada ha començat pels vols de les 9 del matí amb pluja, una pluja constant que ha obligat a la instal·lació d'una carpa en la zona on s'ha començat a treballar i com veieu a hores d'ara, tot i que amb menys intensitat, continua plovent. La zona on s'ha començat a fer feina és a la part est del cementiri, tot just a la que està al costat de vora del mur de migjorn. En aquest punt, però en la part exterior, 1 de març de 1937, 5 republicans van ser afusellats per part de falangistes. Com dèiem, aquesta zona és on s'ha començat a treballar i aquesta exhumació a priori hauria de ser més simple, hauria de revestir menys dificultat que no pas la de Montuïri, perquè des de 1940 aquest cementiri està tancat i només s'hi presta servei de forma puntual. Fa poca estona, la directora de l'exhumació ha atès els mitjans de comunicació per donar una darrera hora i ha anunciat que s'han trobat fragments ossis, però en aquest cas serien d'un enterrament ordinari i no correspondrien als 5 afusellats republicans el 1937. Aquesta tarda, com dèiem, a les 3 i mitja aproximadament, les feines es reprendran i no es descarta que si aquest punt, la zona est del cementiri, no dona resultats, sigui infructuós, es comenci a treballar a la part oest. Hemos visto, bueno, pues lo que parece la fosa, la mancha de lo que sería un enterramiento ordinario. Pensamos que es un enterramiento normal, que no es lo que estamos buscando porque sigue la misma orientación que las tumbas que tenemos a los lados, por delante y por detrás. La Carmen és neta de Jaume Ferrer Ferrer, un mariner de 45 anys que va ser afusellat fa més de 80 a la paret de migjorn del cementeri vell de Sant Ferran. Va ser assassinat en companyia de 3 formenterers més i d'un eivissenc. Sembla que cap de les 5 víctimes tenien en principi afiliació política, fet pel qual els familiars sospiten que varen ser qüestions personals, antigues enemistats i enveges, les que els dugueren al patíbul. No em porto bé amb tu, el que sigui, doncs mira, aprofitem l'ocasió i... I també hi vas a parar, perquè ell en realitat crec que no estava ficat ni en política ni en res, perquè ell pràcticament no havia estat molt aquí. D'avui i fins diumenge, un equip d'arqueòlegs excavarà fins a 3 racons diferents del petit recinte funerari en desús des de fa 70 anys. Avui la pluja ha fet acte de presència tot el dia, encara que el terra arenós els facilita la feina. És important perquè també tractem de recuperar, en certa manera, la justícia i la dignitat que bueno, pues, durant 80 i pico d'anys pues, estaven aquí sepultades. La campanya té un pressupost de 20.000 euros, la major part aportats pel govern i la resta pel Consell de Formentera. Avui han defensat el projecte per ajudar les famílies dels republicans morts. Volem estar a prop d'aquella gent que va sofrir tant, tan injustament, de tots els efectes que va tenir la dictadura i que va tenir la guerra civil a les Illes Balears, i des del govern de les Illes Balears teníem molt clar des de principis de legislatura que s'havia de fer justícia. Si finalment apareixen les restes humanes, dissabte un antropòleg forense prendrà mostres als diferents familiars per identificar-les i tornar a enterrar-les, aquesta vegada amb dignitat.